La que durant l'any és coneguda per Plaça Major del municipi, el primer cap de setmana de setembre es converteix en una autèntica plaça de bous. I és que Cardona ha celebrat la seva festa major el passat cap de setmana amb diferents activitats però conservant les tradicionals, com ara el correbou o la seva famosa trobada de gegants. Divendres l'esperada nit de l'Empalme, que com cada any omple els seus carrers de gent d'arreu de la comarca per gaudir dels diferents escenaris musicals, com ara el concert del grup Ithaca Band. A continuació, sis bous donaven el tret de sortida el dissabte amb el participatiu Encierro, que va acabar a la plaça amb petites incidències però sense cap complicació. Els espectacles taurins es van traslladar també a la tarda, omplint una vegada més la llotja amb el tradicional concurs de retalladors o l'exhibició de toreig. Des de l'any passat i des de fa dos anys ha augmentat el taquillatge a la plaça. Sí que és veritat, l'any passat, per exemple, dos dies gairebé vam omplir la plaça, per tant, es manté l'afició en aquest sentit, el seu correbou, doncs diferent. Crec que a la gent doncs, li agrada, part dels cardonins, que és part de la nostra identitat. El moment àlgid, però, va tornar omplint una vegada i els valents a la plaça. Els més menuts també tenien el seu moment reservat per gaudir. Ahir diumenge, 11 colles geganteres de diferents poblacions, com ara Balsareny, el Pont de Vilomara o Súria, ballaven pels carrers més cèntrics de la vila, amb els seus respectius gegants, grallers o capgrossos. Els cardonins no acaben aquí la seva festa major i és que perdurarà fins al dimarts 16 de setembre amb l'últim espectacle taurí.